I va, que nosaltres seguim a directe al carrer Major de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona i tal com els hem explicat tot just ara fa una estoneta, tal com fem cada 15 dies de la mà del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya i en concret de la Delegació Territorial de Tarragona, tenim espai per pensar, espai que ens porta fins a aquell racó que potser ens fa canviar alguna cosa del nostre dia a dia. I, de fet, avui qui comparteix una estoneta amb nosaltres és la Patrícia Maguet, que és psicòloga especialitzada en teràpies de parella. Patrícia, molt bona tarda, benvinguda al programa. Hola, molt bona tarda. Avui parlem sobre quan és convenient fer teràpia de parella. No sé si això portarà a fer algun canvi de xip a algun dels nostres oients. En tot cas, si algú ens vol explicar la seva experiència, que ens ho faci arribar a través de les xarxes socials, molt senzill, Coixinet, Carrer Major, aquesta és l'etiqueta, o bé anomenar alguna de les 8 emissores que fa possible el programa. Però per començar, si et sembla, posem els punts sobre les is. Patrícia, sí. Què hem d'entendre per teràpia de parella? Mira, és fàcil. La teràpia de parella és la teràpia a la que vas amb la teva parella. És així, fàcil d'explicar. Igual que la teràpia individual és una teràpia que una demana d'una forma per una sola persona, anem a teràpia de parella quan ens preocupa alguna cosa que té a veure amb una relació i la nostra parella està disposada a acompanyar-nos i participar també en aquest procés. És fàcil fer aquest pas? Detectar que convé una teràpia de parella? Mira, jo diria que detectar que convé no és difícil, perquè hi ha molta gent que es planteja que potser sí, que li aniria bé, però sí que és un tipus de teràpia que costa més de demanar. Jo veig que cada vegada ens costa menys demanar ajuda, per exemple, pels nens. La psicologia infantil està doncs, cada vegada més acceptada. Les teràpies individuals també van guanyant acceptació social, però a la gent li fa molta cosa dir que va a teràpia per ella. Normalment les parelles que venen no ho expliquen pràcticament a ningú. I això vol dir que encara és una cosa que es viu amb certa vergonya o amb una sensació, jo diria, de vegades com de fracàs. Sí, és això, sí. El fre que potser fa que no acabem de recórrer quan hi ha un problema a la parella. Seria aquesta vergonya o realment aquest dir, ostres, no hem complert les expectatives que teníem. Sí, no ens n'hem sortit. Jo crec que moltes vegades hi ha aquesta sensació de com pot ser que la majoria de parelles estiguin tan bé i nosaltres no hem sigut capaços o no hem sigut capaces de trobar la manera. Que no deixa de ser un mite, perquè això de que la majoria de parelles estan molt bé, doncs bueno, també hauríem de veure, tenim una taxa de divorcis i de separacions prou alta com per pensar que potser no estan així. Però sí que tenim aquesta sensació de que la parella hauria de ser fàcil i n'hauríem de saber i ens n'hauríem de sortir i hauríem de ser capaços de resoldre qualsevol problema que hi surti. Si recorréssim quan toca una teràpia de parella, propiciaríem que aquesta dada de divorcis que dèiem ara no fos tan elevada? És a dir, la prescripció d'una teràpia de parella evitaria que hi haguessin divorcis? Jo crec que podríem evitar separacions i divorcis i, si més no, podríem fer que aquestes separacions i divorcis fossin menys complicades i, sobretot, generessin menys patiment. Si ens enfoquem per aquesta banda, estic segura que sí. Imaginem-nos, materialitzem tot això. Com s'aplica una teràpia de parella? Vinga, va, hem fet el pas, hem detectat que hi ha un problema. Primer de tot cal que hi hagi una entesa amb la nostra parella per coincidir tots dos, perquè si un vol fer la teràpia i l'altre no, el problema doncs encara es magnifica més. Però, vinga, va, imaginem-nos això, que la parella accedeix de manera conjunta a fer aquesta teràpia. Com es treballa en una teràpia de parella? Mira, el primer que necessitem és entendre què passa. Entendre què passa vol dir que diferents parelles poden tenir aparentment el mateix problema, però això no vol dir que tots es resolguin igual. I que això jo crec que a vegades costa d'entendre. Hi ha problemes de comunicació en una relació per diferents motius. I això vol dir que el mateix problema aparentment l'haurem d'abordar diferent en funció de doncs, d'on hagi nascut, a partir de quin moment apareix, com s'ha intentat resoldre, quines expectatives té cadascú, quines habilitats té cadascú. Llavors, el primer que necessitem és entendre això, realment, què és el que està passant i a partir d'aquí, a partir de que fem un diagnòstic, una mica com quan anem al metge, no? A partir de que tinguem una mica més clar el que està passant, doncs podrem veure quina és la millor manera d'abordar-ho, quines són les solucions o quines són les habilitats que hem d'entrenar perquè aquest problema es pugui resoldre. És a dir, que hi ha diversos mètodes per tal de poder superar aquest entrebanc que hi ha enmig d'una parella. Sí.
Sí. De vegades el que veiem és que no és tant que hi hagi un problema com en el mateix sentit que quan anem al metge ens diagnostica una malaltia, sinó que de vegades hi ha parelles que estan patint perquè en el moment de la vida en el que es troben hi ha una sèrie d'estressors, diguéssim, de situacions que generen tensió que no saben molt bé com manegar. Exemple, fills petits, l'etapa de la criança. Doncs és una etapa en la que costa dormir, perquè els fills no t'ho posen fàcil. El nivell d'exigència física és alt, has d'estar tot el dia amb un nivell d'activitat molt alt. A més, has d'anar a treballar. A més, doncs, has de complir unes expectatives sobre com criar en aquests nens. Queda molt poquet temps per la parella, molt poquet. El poquet que queda, la majoria de parelles t'ho diuen, només volem dormir, només volem descansar perquè estem cansadíssims. Llavors, què passa? Que per moltes parelles aquest moment de la seva relació es complica perquè ja no tenen tanta estona per xerrar, ja no tenen tanta estona per compartir, per divertir-se, per fer tot allò que millor els unia i passen per un moment complicat. Llavors, aquí, moltes vegades el que fem és ajudar les parelles a posar en context el que està passant. És un moment difícil per la majoria de parelles. No és una situació estranya. I en aquest sentit, és fàcil adonar-se que a una parella li convé fer aquest tipus de teràpia i posar-se en mans d'un psicòleg o psicòloga especialitzat? O realment costa d'adonar-se que realment amb aquesta ajuda externa podem superar l'escull? Jo penso que costa perquè et deia abans, perquè no tenim aquest costum de que els temes de parella es puguin resoldre amb ajuda psicològica. No, Més no, per no, no aquest perquè, concepte. no perquè no ens n'adonem, vull dir, al final quan No veiem que hi perquè ha no ens un... n'adonem. Clar, això és com si tens una gotera i dius quanta estona o quants dies o quants mesos trigaràs a demanar ajuda per aquesta gotera o per aquest problema al cotxe. Clar, tu, normalment quan alguna cosa no va bé o no va prou bé, tu te n'adones. Normalment el procés passa per pensar que ja passarà. O sigui, estem passant un mal moment, bueno, ja passarà. Quan va passant més temps i vas veient que no es resol, és quan comences a pensar que potser podríem demanar ajuda, perquè encara que sigui a través de les pel·lícules, les sèries, algun company de feina, alguna amiga, sempre coneixes algú que hi ha anat o que t'ha explicat que algú hi ha anat, llavors jo penso que aquesta possibilitat es comença a obrir pas. El següent escull molt gran és plantejar-ho a la parella. A molta gent li costa. I ara li diré que vull anar a teràpia de parella i em dirà que on vaig, no? Que no. Llavors costa també. El nivell de vida o l'estil de vida que tenim en ple segle XXI, el fet que tot sigui molt immediat, que estiguem connectats les 24 hores del dia a internet a través dels dispositius mòbils, la globalització, tot això propicia que hi hagin més crisis de parella i, per tant, s'hagi de recórrer més sovint a les teràpies de parella o no té res a veure? Mira, jo diria que és un factor més. Partim de l'expectativa que tenim en quant a la relació de parella, perquè en els últims anys el que està passant és que a la relació de parella li demanem cada vegada més. Si pensem en les parelles dels nostres avis, doncs una parella era una persona amb qui et distribuïes les coses que s'havien de fer en la família, no? L'objectiu era tenir família i per tenir una família s'havien de portar uns diners a la família, llavors es distribuïen, un s'ocupava de la casa, dels nens, l'altre s'ocupava de guanyar diners i del món exterior, i amb això ja n'hi havia prou. Ara no, ara volem que la parella sigui el millor amic o la millor amiga, volem tenir una sexualitat que volem disfrutar, ens ho volem passar bé, volem tenir una família, però també volem tenir carreres professionals, però també volem viatjar, però també volem... Vull dir que cada vegada demanem a la mateixa persona, li demanem que faci un número de rols cada vegada més gran. I aquí és on moltes vegades ens trobem amb el repte, perquè has de ser el millor amic, has de ser el millor mare, has de ser el millor suport per a la carrera professional de l'altre, has de ser tantes coses que és difícil trobar una persona que sigui capaç d'oferir tant, de donar tant. Per tant, segurament que s'ha de recórrer a dia d'avui molt més sovint a una teràpia de parella que no pas com ho feien els nostres avis. És a dir, els nostres avis concebien una relació pràcticament, o per no dir, 100% per tota la vida. Exacte, sí. Ara, amb el que tu deies ara, amb aquest concepte d'immediatesa i amb aquesta facilitat que tenim per relacionar-nos amb molta gent, també hi ha aquesta sensació de que si hi ha un problema s'ha de resoldre ràpid. Si no es resol ràpid és que és un problema molt gran i és que és irresoluble. I també a la vegada és molt més fàcil tenir contactes amb altres persones i pensar que el millor remei per un problema de parella és canviar de parella. Perquè també és veritat que ara la separació i el divorci socialment estan molt més acceptats. Llavors, és un recurs
que tenim com a mínim present com a possibilitat molt més del que tenien els nostres avis o besavis, que realment, com tu dius, no? Ja pensaven en emparellar-se com un projecte de vida, no com una opció que podia ser substituïda per una altra opció. Amb la teràpia de parella, arreglem qualsevol problema que hi hagi en el si de la parella? Se supera tot no. amb una teràpia de parella? No. Què no se no, supera? No. Què no se supera? Doncs, mira, no se supera si amb el pas dels anys els projectes vitals es van... Si anem a suposar que van passant els anys i jo vull portar un estil de vida que és totalment oposat, o tinc uns objectius a la vida, o unes metes, uns somnis, el que sigui, que són totalment oposats als que vol la meva parella. De vegades la vida et va separant. I aquest seria un cas en el que, podria passar, que hi hagués una situació que arribés a ser irresoluble. Tampoc s'ha resolt si hi ha si la persona amb qui comparteixes la vida deixa de ser una persona a la que t'estimes, per la que et sents atret, amb la que vols compartir. Deixes de tenir aquest interès, aquesta admiració, aquest amor per aquesta persona, doncs és difícil de reconduir. Això vol dir que fem tard a la teràpia de parella. És a dir, que si en el moment en què hi ha un factor que fa que un s'adoni que hi ha aquest distanciament o començo a perdre l'interès. Si fóssim capaços d'adonar-se d'això i sol·licitéssim l'ajuda a la persona indicada, en aquest cas doncs, a una psicòloga com tu, Patrícia, segurament podríem reconduir això o es podria arreglar. Sí, evidentment, quan abans millor, quan abans millor. Igual que fem amb qualsevol altre problema de salut. De seguida que el detectes, si demanes ajuda, encara que sigui una consulta, perquè et diguin, mira, tranquil, no passa res, això és normal, no passa res. O no, doncs més val que demanis ajuda i més val que comencem a fer-li alguna cosa. Com a mínim, consultar, jo penso que és important fer-ho quan abans millor, perquè realment el pronòstic és molt, molt més bo. En aquest cas, quin és el paper que desenvolupa el psicòleg o psicòloga especialitzat? És un mediador entre aquesta parella? Sí, una part de la feina que fem jo la podria assimilar al que seria una mediació. El que passa que en aquest cas, normalment un mediador actua quan hi ha un conflicte concret i s'ha de buscar una solució que sigui prou satisfactòria per a les dues parts. Quan parlem de relacions de parella no tot és mediació. Sí que hi ha una part en què s'han de prendre decisions i potser hi ha grans desacords, però també hi ha d'altres parts que tenen a veure amb com afrontar determinades situacions, per exemple, com entendre millor l'altre, com entendre quines necessitats té un i quines necessitats té l'altre. Hi ha una part també de suport més emocional, hi ha una part de comunicació. O sigui, no només fem mediació, sinó que moltes vegades també ensenyem a entendre millor a l'altre i també de vegades ensenyem habilitats. La gent sempre ve i et diu, necessito estratègies, necessito recursos, necessito eines. Doncs també fem això, ensenyar aquestes eines, ensenyar aquests recursos perquè sigui molt més fàcil la vida en parella. Si ens està escoltant ara algú i se sent identificat, per exemple, amb tot això que estem dient, quina eina li podríem donar? O són eines personals i per tant, s'han de treballar d'una manera molt concreta en cada cas? Podem generalitzar o no? A veure, una eina general que et podria dir que li serveix a tothom és la de tenir present que la parella s'ha de cuidar. Mira, la setmana passada un pacient em deia, ara me n'adono que la relació de parella s'ha de cuidar cada dia. Un gran descobriment, perquè realment és així. El que ens serveix a totes les parelles és no donar la relació per sentada. No dir, ah, mira, un dia ens vam ajuntar i vam decidir que faríem vida junts i ja està. No? Com si et compres una planta i la poses damunt de la taula i dius, bueno, ara ja tinc la planta i escolta, ja està. Doncs no, l'has de regar, l'has de podar, l'has d'abonar, totes aquestes coses. El mateix amb la relació de parella, la relació s'ha de cuidar. Si no la cuides, poquet a poquet es va fent malbé. Allò que potser hem sentit a dir alguna vegada, o que potser fins i tot a través d'alguna pel·lícula o alguna sèrie hem vist, de escriure pros i contres, no només de la parella, sinó també d'un mateix, per veure què és el que pot canviar. No sé si podem arribar a comparar fins i tot amb un DAFO. Funciona això? Escriure, fer la llista? Pot servir. El que sí que tenim normalment un filtre, que és un filtre humà, que tendim més a veure les coses que no funcionen que les que sí que funcionen. Llavors, està molt bé fer un DAFO, però si ens centrem molt en les oportunitats, si ens centrem molt també en el que sí que funciona i en el que sí que trobem en aquella relació de parella. I si,
no ens centrem només en el que ens agradaria que canviés l'altre, en el que l'altre no fa bé, en el que trobem a faltar. Però bueno, sí, tenir aquesta mentalitat de que la relació de parella es cuida i que hi ha moltes coses que es poden fer perquè vagi millor, crec que sí que és una mentalitat que ens serveix, que és molt positiva per la relació. Quan parlem de teràpia de parella, ens hem d'imaginar sempre els dos membres d'aquesta parella compartint un mateix espai amb el psicòleg o psicòloga, o aquí també hi ha moments més personals, més íntims entre aquest membre de la parella i el psicòleg en qüestió? Mira, dintre d'una teràpia de parella pot haver-hi sessions individuals. Suposo que això és el que et refereixes. Sí, a mi m'agrada que la majoria de sessions siguin en parella, perquè sempre els dic, si us he d'ajudar, per exemple, que us comuniqueu millor, necessito que estigueu aquí perquè us pugui ensenyar i puguem practicar i puguem veure el que va bé i el que no. Però és veritat que hi ha moments en els que és molt necessari poder fer també sessions per separat. Sessions per separat, però sempre amb l'objectiu de tenir la relació present. No sessions individuals com a teràpies que fem per separat, sinó sessions individuals per seguir buscant la millor manera d'ajudar-los a la relació de parella. Sí. Tornant a aquestes complicitats que tenim des del programa amb l'audiència, perquè ens agrada realment ser útils també i que aquestes xerrades que mantenim, sigui amb el Col·legi de Metges, sigui amb el JAPEC o sigui amb el Col·legi de Psicòlegs en aquesta ocasió, siguin pedagògiques i realment ajudin també aquell que ens escolti. Com es detecta que alguna cosa no està ben alineada, trontolla una miqueta i hem de trucar a la porta d'un psicòleg de la parella? Mira, hi ha diverses senyals, perquè cada parella, diguéssim, que s'encalla en llocs diferents, però jo diria que una molt important és quan veus que la comunicació no flueix. Si cada vegada que intentes parlar d'alguna cosa que et preocupa salten xispes, hi ha discussions, la conversa puja de to, hi ha una tensió molt alta, doncs segurament és un molt bon moment per demanar ajuda. I en l'altre extrem, les parelles que noten una distància enorme. No? Hi ha parelles que dius que ens sentem al sofà i sembla que estiguem a quilòmetres de distància, perquè fa tant de temps que no compartim que realment no saps com arribar a l'altra persona encara que la tinguis molt a prop. Ja, aquests dos extrems són exemples. I si es malpensa, sospita de que aquella persona amb qui compartim la vida el seu aire té una vida paral·lela, potser és massa fort, però que hi ha indicis de que potser ens està amagant alguna cosa. Això ens ha de portar també a una teràpia de parella? Home, jo diria que primer de tot intentis preguntar què passa. I en funció del que passi, té sentit una teràpia de parella o no? Saps per què t'ho pregunto? Ai, per què t'ho dic? Perquè si tu li preguntes a la teva parella què passa i resulta que la parella et diu, mira, tinc una relació amb una altra persona, doncs si ja no arribem, ja no arribem a temps. I això ja ha volat pels aires. Sí, això ja ha volat pels aires i l'únic que faltava és que algú ho posés damunt de la taula. Però jo diria que primer de tot és intentar preguntar què passa, si hi ha alguna cosa a la relació, notes algun canvi, si d'un temps a aquesta part veus que la teva parella està diferent en el que sigui, el millor sempre és preguntar. Col·laboren homes, dones, per igual en una teràpia de parella? Sí, jo diria que col·laboren per igual. L'única, tenim una tendència, en general, tots, que és una cosa molt humana, i és que quan arribem en una situació de problemes en la relació, tendim a pensar que si la parella s'esforcés una mica més o fes les coses d'una altra manera, tot aniria bé. Llavors, ens costa molt més a cadascú assumir la seva pròpia responsabilitat. Que és més fàcil pensar en el que l'altre està fent malament i demanar-li a l'altre que canviï, i no tan fàcil acceptar que potser jo també tinc aquí alguna cosa a canviar. De això ens costa a tots. De cara a aquells oients que ens estan escoltant ara mateix en directe o que ens segueixin en remissió a través del servei de ràdio La Carta, quin consell els donaries, Patrícia, per tal de recórrer a la teràpia de parella si és necessari o que tothom sigui conscient que existeix la teràpia de parella per resoldre aquests dubtes, aquestes diferències, aquest distanciament que pugui donar-se? Mira, jo crec que el primer o una de les coses que més m'agradaria transmetre és que les històries d'amor que veiem a les pel·lícules no són de veritat.
Llavors, esperar que la relació de parella sigui com a les pel·lícules aquestes romàntiques i que sempre sigui tot de color rosa i superintens i superromàntic i superbonic és molt poc realista. Llavors, aquestes expectatives les hem de frenar. La relació de parella, el conviure amb una persona durant molts anys de la teva vida és difícil i aquesta dificultat s'ha d'acceptar. I hi haurà moments fàcils, hi haurà moments maquíssims i hi haurà moments complicats. I això també forma part de la realitat. Ara, si algun moment difícil o complicat veiem que s'enquista, que no en sortim, que no sabem com desencallar-lo, doncs ha arribat el moment de demanar ajuda, de preguntar i de veure què s'hi pot fer. Patricia, ja per acabar, quin índex hi ha que una teràpia de parella funcioni i, per tant, es pugui reconduir aquesta relació? Això ho teniu calculat? Disposeu de dades Sí. per si les teràpies de parella realment són exitoses? Mira, jo et donaré la dada que tenim més certa, que diu que entre un 70 i un 80% de les parelles que fan teràpia de parella se'n beneficien. Que això no vol dir que totes segueixin juntes, però sí que vol dir que guanyen molta claredat com per saber si val la pena seguir juntes o no. Llavors, hi ha aquest benefici, que és dir, si aquesta relació no té futur, doncs com abans ho tinguem clar, millor. I si aquesta relació té futur, descobrim què és el que hem de fer perquè això realment pugui tirar endavant. Si sí, aquesta claredat, per la majoria de les parelles, sí, sí que s'obté. I ara sí, una darrera pregunta, Patrícia. Si apliquem aquesta teràpia de parella, quan comença a haver aquest distanciament? En els primers Sí. símptomes que alguna cosa no funciona, s'acaba sempre amb un final feliç? Doncs mira, depèn molt del que et deia ara fa una estoneta, i és que els problemes de parella normalment hi ha dues persones implicades. Si hi ha una molt motivada per fer canvis i per esforçar-s'hi i l'altra no ho està tant, és complicat, encara que siguin els primers moments de les dificultats. Llavors necessitem que siguin dues persones les que realment tenen ganes de tirar endavant i tenen ganes de posar en marxa canvis. Això ens dona moltes més garanties de que funcionarà la teràpia de parella. I ara sí, ja per anar tancant, de debò, hi ha alguna època de l'any que hi Sí. hagin més teràpies de parella que no pas d'altres? És a dir, que allò de les vacances i de les festes de Nadal és cert. És cert, és totalment cert, totalment cert. Segurament també perquè amb el ritme estressat de vida que portem, fins que no arriba l'estiu o fins que no arriben les vacances, no compartim prou temps com per pensar si encara hi estem bé a gust o no estem a gust. Però sí, sí que és cert. Déu-n'hi-do. Doncs res, ja ho saben els nostres oients. A la que detectin alguna cosa que no acaba de rutllar com tocaria, que es posin en mans de la Patrícia Baguet, que és psicòloga especialitzada en teràpies de parella, o bé en d'altres psicòlegs i psicòlogues col·legiats, garantia d'aplicar Exacte. una teràpia com cal. Patrícia, un plaer, moltíssimes gràcies una vegada més per acceptar la invitació del Carrer Gràcies a Major. tu per convidar-me. Que vagi molt bé. Que Fins vagi la molt propera. bé. A reveure. Adéu.